El 20 de gener d'aquest any, el batlle de Palma, Mateu Isern, va donar a conèixer la intenció de presentar la ciutat davant l'UNESCO per optar-se Patrimoni de la Humanitat. Vull anunciar un projecte generador d'il·lusió col·lectiva que transformarà la ciutat convertint-la definitivament en una referència cultural. Proposar una candidatura com a Patrimoni de la Humanitat. Una ciutat amb 2.000 anys d'història i un patrimoni cultural fora de cap dubte està llesta per un repte com aquest? Què suposaria per la ciutat tal reconeixement? La ciutat de Palma està cercant una nova situació dintre del que és el panorama internacional. Pensant que Palma s'ho mereix, té un casc antic amb uns valors patrimonials que mereixen ser patrimoni de la humanitat i crec que seria bo per a la ciutat. Tiene de positivo el plantear un debate de qué ciudad queremos y cómo podemos mejorar y mantener nuestro patrimonio, que es muy bueno y muy interesante. El patrimoni cultural des d'un punt de vista arquitectònic, històric, paisatgístic, de llocs etnològics, no té dubtes. Un dels criteris de valoració perquè un lloc sigui patrimoni de la humanitat és que sigui emblemàtic, ha de ser un lloc singular. Hi ha una sèrie de qüestions que fan de Palma una ciutat capdalt en quant a aquesta declaració. Ara bé, evidentment s'han de corregir coses. És innegable que Palma és una de les ciutats més velles del món, però és una realitat també que no tota la ciutat pot optar al guardó. Quins indrets es podrien presentar? Bé, jo crec que Palma, tots els que l'estimam i la coneixem, com deia abans, trobaríem indrets, jocs que ens fan pensar que tenim moltes possibilitats. Però tot el casc antic jo ho veig un poquet inviable. Ho veig un poquet inviable perquè hi hauria zones del casc antic que no tendrían aquesta força, no? No se puede. Yo no creo que todo el centro histórico pueda ser patrimonio de la humanidad. Yo creo que puede ser patrimonio de la humanidad algún espacio, sobre todo la línea de costa del antiguo casco histórico. Des del baluart de Sant Pere fins al baluart del Príncep, no? Ens passen moltes coses. Per començar, l'edifici del baluart. Llavors tenim el Puig de Sant Pere com aquest front. Tenim la Llonja, la magnífica Llonja, no? Palau de Salmodaina, la catedral, Obispat, Col·legi d'Arquitectes, fins arribant al baluart del Príncep, no? Independentment del que es presenti, quines mesures s'haurien de prendre per tenir el vistiplau de la UNESCO? I el que és més important, en quina mida això afectarà els ciutadans de Palma? Implicarà una responsabilitat per part de les administracions i també per part de la societat civil, no? Se tracta de que si hi ha una voluntat política de fer això, vull dir, els polítics han de fer feina perquè això sigui una realitat. Ens queda tota una feina de posar més en valor el nostre patrimoni. Hi ha places que tenim precioses que ara actualment són aparcaments. Se tiene que cuidar mucho más el entorno de estos lugares y en esto no se tiene atención. Si fem feina per una ciutat que realment la seva carta de presentació sigui el patrimoni, serà una cosa distinta a el que és ara. Tindria que ser una gran eina per atreure turistes a Palma, que no únicament vinguessin a Palma pel tema de sol i platja, sinó que també vinguessin a disfrutar del nostre patrimoni. Molta gent del món dirà, jo vull anar a aquest lloc, per què? Perquè té una distinció de prestigi que és molt diferent de la imatge que jo tenia. Sigui quin sigui el desenllaç d'aquesta aventura, una cosa és ben certa. Palma és i serà sempre patrimoni al cor de tot aquell que es perdi pels seus carrers. El moment que ens donin aquesta distinció, Palma obrirà una nova etapa. És que el reconeixement no és un final, és el principi. O sigui, a partir d'aquest moment en què tu ja és patrimoni de humanitat, has de fer tota una feina. Mostrar al món el que som, però el que som cuidat, preservat i amb unes polítiques de difusió importants. Jo sí que li veig possibilitats reals. Vull dir, hi ha una base suficient com per fer-ho amb ànim i sense cap tipus de complexa. I si mos ho creiem, endavant, si no, quedam allà on estàvem. Lo que se tiene que potenciar es el amor por nuestra ciudad y saber lo que tenemos entre manos, ¿no? Que la gente aprenda a mirar hacia arriba cuando camina, que no vaya mirando hacia abajo, ¿eh? Yo hasta mi palma y mi la preferida de la casa.
combinación entre sus talles.